Des d'Amazcat posem a la teva disposició dos mètodes per pujar els teus productes, ja sigui a través de l'Excel o bé a través de la plataforma. En aquest vídeo veurem com pujar el nostre Excel de productes. Si vols saber com s'utilitza aquest arxiu, consulta el vídeo anomenat Inserir productes amb Excel, que el trobaràs a la descripció o a la guia del venedor. Per poder començar a carregar el nostre Excel, primer ens situem sobre la pestanya de la nostra botiga i després sobre la pestanya de productes. A continuació, fem clic sobre el botó anomenat Importar l'Excel. Per poder pujar un Excel, recordem que ha de tenir el format preestablert per Amazcat. No podem pujar Excels que siguin d'altres plataformes o Excels que nosaltres tinguem. Per utilitzar el format d'Amazcat, simplement cliquem sobre el botó i es baixarà automàticament el nostre Excel en blanc perquè puguis començar a emplenar els teus productes. És important saber que en funció de l'idioma de la nostra web es baixarà l'Excel, és a dir, si nosaltres ara cliquem el botó es baixarà l'Excel en català. Però si canviem l'idioma a castellà, doncs es baixarà l'Excel en castellà o l'idioma que nosaltres hàgim escollit. D'aquesta manera pots penjar els productes a l'idioma que tu vulguis. Una vegada tinguem els nostres productes introduïts a l'Excel, podem procedir a guardar i pujar l'arxiu a la plataforma. El primer pas consisteix en especificar en quin idioma estan els nostres productes. En aquest cas, estan en català. És important que això estigui correcte per una correcta traducció. I a continuació, cliquem sobre el botó Seleccionar el fitxer. Fem doble clic sobre el nostre arxiu i esperem que l'Excel s'acabi de pujar. Com podem veure, la plataforma ja ha llegit tots els nostres productes. Si ens anem a la part inferior, podem canviar de pàgina o podem mostrar tots els productes en una sola pàgina, fent clic a tot. Com a últim pas, per acabar de penjar el producte, hem de penjar les fotografies, ja que no es pot penjar un producte sense fotografies. Per pujar les imatges dels nostres productes, podem veure que cada producte té un botó. Cliquem sobre aquest botó per penjar les imatges del producte corresponent. Com podem veure, tenim fins a 5 fotografies per mostrar el nostre producte. En el cas de tenir variants, tindríem 3 fotografies per al producte, més una fotografia per cada variant. Per tant, si tingués un producte amb 10 variants, tindria fins a 13 fotografies. Ja podem procedir a penjar les fotografies del nostre producte. Fem clic aquí i seleccionem les fotografies que corresponen al nostre producte. És important que la primera fotografia sigui de fons blanc i en les següents fotografies podem fotografiar el producte des de diferents angles o utilitzar les fotografies que ens hagi enviat el fabricant. Finalment, haurem d'indicar si aquest producte és un producte fresc o no. En aquest cas, no és un producte fresc. I ara ja estaria. Ara, clicant el botó següent, el producte ja es puja i s'envia a validació. Cliquem sobre el botó següent quan ja estem de pujar les fotografies. Com podem veure, està processant. I aquí ens indica producte creat correctament, s'ha afegit a la llista de productes. Per tant, aquest producte ja s'ha enviat a validació i una vegada validat, ja estarà publicat a la plataforma. Per tant, tots els nostres productes, fins que no pengem les imatges, no s'acaben d'enviar a validar o a publicar a la plataforma. L'últim pas sempre consistirà en acabar de pujar les fotografies. Què passa si ara, per la raó que sigui, necessito marxar o tancar aquesta pestanya o simplement m'ha sortit qualsevol imprevist? Doncs ens n'anem a l'apartat de productes i, com podem veure, es queden tots els productes als que nosaltres ja hagin penjat les fotografies. Ara bé, com fem per recuperar el nostre llistat de productes? És una qüestió tan senzilla com tornar a importar l'Excel. Tornem a clicar al botó Importar Excel. Tornem a seleccionar l'idioma i seleccionem el fitxer de nou. Com podem veure, ja tornem a tenir-ho com abans, amb la diferència de que ara tenim 17 productes, perquè ja ha detectat que ja hem penjat un producte anteriorment. Ara anem a demostrar què és el que passa quan nosaltres ens deixem o ens n'oblidem alguna dada de l'Excel. Seguim el procediment normal, seleccionem l'idioma i anem a seleccionar el fitxer. Seleccionem el nostre fitxer Excel i com podeu veure, ens està indicant un error i l'Excel no s'ha acabat de penjar. L'error indica que a la línia 8, a la columna PVP, no hi ha dades. Per tant, l'Excel ha llegit tots els productes correctes fins que se n'ha trobat algun que tingui algun tipus de problema. Si anem a consultar l'Excel i anem a la línia 8, podem veure que a la columna del PVP no hi és. Per tant, com que no hi ha el preu, el producte no s'ha pogut penjar correctament. Per corregir el problema i seguir penjant els productes amb normalitat, simplement hauríem d'indicar el preu del producte, guardem l'arxiu i ara ja podem tornar a seleccionar el fitxer
i penjar els productes de nou. Com podeu veure, ara els productes ja s'han penjat correctament perquè tots tenen les dades completes. El mateix passaria si ens deixéssim la categoria o qualsevol dada que sigui obligatòria a l'Excel. Sempre se'ns avisarà a quina línia i a quina columna tenim algun problema. Una vegada hem penjat l'Excel i hem pujat les imatges, els nostres productes s'envien a validació. Per tant, aquí a l'estat s'indica que els productes estan pendents de validació. Quan els productes es troben en aquest estat, no es pot fer cap tipus de modificació. Una vegada estiguin validats, es podrà modificar les dades. Quan els nostres productes ja estiguin validats, l'estat canviarà a validat correctament. Però si no s'ha pogut validar algun producte, es mostrarà error de validació. En aquest cas, cliquem sobre el producte per saber per quin motiu no s'ha validat el nostre producte. Com podem veure, ens està indicant que tenim un error al camp imatge 1. El motiu és que la seva imatge no és correcta, si us plau modifiqui la imatge. Per tant, ara ens hem de dirigir a les imatges i canviar la nostra imatge. Procedim a canviar la fotografia principal i ara tornem a enviar el producte a validació. I com podem veure, l'estat canvia a pendent de validació. Si els canvis que hem fet són correctes, el producte es validarà. Si desitgem fer canvis sobre els nostres productes, simplement cliquem el producte que volem canviar. Per exemple, podem canviar el títol, la descripció, atributs, però no podem canviar la família, la categoria o la subcategoria. També podem canviar el preu, inclús podríem editar les variants o les mides del paquet o del producte. Això sí, si canviem qualsevol dada, el producte ja no torna a passar per validació, ja que ja s'ha validat una vegada. Simplement guardem els canvis i veiem que el producte segueix com a validat correctament. Des de la part superior esquerra podem fer accions massives. Aquestes són eliminar, despublicar i publicar. Per exemple, jo vull despublicar tots els meus productes perquè me'n vaig de vacances. Llavors no es veuran a la plataforma. O puc eliminar els meus productes, ja que ara tindré una col·lecció nova i quedaran fora de temporada. També puc publicar els meus productes si ja els tenia despublicats. Per exemple, ja he tornat de vacances. També disposem d'un cercador molt útil, sobretot si tenim una gran quantitat de productes. Aquí podem introduir el producte que estem cercant. Finalment, veurem el control de l'estocatge. Per canviar el nostre estocatge, preus i descomptes, simplement cliquem sobre el botó control d'estoc. Com podem veure, aquí tenim tots els nostres productes llistats. Si cliquem sobre qualsevol producte, podem canviar el seu preu, descompte o les seves existències. Abans de que la plataforma es posi en marxa, també podràs fer-ho en format Excel. Aquí tindràs dos botons que serà per baixar-te l'Excel actual dels productes que tens disponibles i després un altre botó que serà per pujar l'Excel amb l'estocatge ja modificat. I fins aquí la manera d'importar un Excel. Si desitges veure com s'afegeix un producte a través de la plataforma o altres configuracions, consulta la guia del venedor que la trobaràs al nostre canal o a la descripció.